Una de les novetats del Pla Inunval actualitzat el passat mes de gener és la fase de preemergència que va començar el passat dilluns dia 15 i es perllongarà fins al 30 de novembre. D'aquesta manera ja s'han activat tots els mitjans que haurien de participar en cas d'haver-hi episodis d'inundacions i un dels seus objectius principals serà l'avís primerenc a la població en cas d'haver-hi qualsevol emergència. Que quan hi hagi una inundació i se produeixi un torrent dugui molta aigua que després pugui afectar a la població, podrà avisar a la població amb una antelació mínima que ens doni temps a prendre mesures. Diuen que seran només minuts, però temps suficient per tallar una carretera o intentar desallotjar alguna zona determinada abans d'haver-hi una inundació. I per aconseguir-ho es comptarà amb una nova eina, aquestes estacions hidrològiques desenvolupades per la UIB, que mesuraran, entre d'altres coses, el cabdal dels torrents. El que fem amb totes aquestes mesures, tenim una plataforma que genera diferents nivells d'avisos a partir de la mesura de la precipitació, el nivell de l'aigua, la saturació del sòl, per monitoritzar en temps real la situació dels torrents de les Illes Balears. Tots en alerta perquè avui vespre totes les illes entraran en avís taronja per pluja. Nosaltres creiem que hi haurà tormenta seca, que hi haurà llans, que hi haurà inclús a partir d'avui hora baixa, a la zona del nord de Mallorca i a la zona de Llevant, que els nostres càlculs i els d'AMEC coincideixen, a la zona de Llevant a partir del vespre hi pot haver precipitacions importants en poc temps. El nou Pla Inunval també ha actualitzat les zones amb més risc d'inundació. A Mallorca són les conques de Sant Llorenç i de Canyamel i els torrents de Navàrbara i Grossa Palma, el Mercadal i Ferreries a l'illa de Menorca i la zona de Ses Feixes a Eivissa.